Hola a tots i benvinguts al tema 9 d'aquest bloc 3 de Biologia. Recordeu que aquest tema 9 l'hem donat amb dues classes perquè el temari és més extens, d'acord? Fins avui hem estat fent el tema de la reproducció i hem vist que existeixen diferents tipus de reproducció, la reproducció asexual i la reproducció sexual. Aquest organisme d'aquí també es reprodueix de forma asexual, però és un individu unicel·lular. Hem vist també els cicles de vida. En aquest tema anterior hem vist què és un organisme diploide, aquell que durant la seva fase adulta és un organisme dosena. Hem vist què és un organisme o què és un cicle de vida haploide, serà aquell en el que l'organisme en la seva fase adulta ell sigui N, tingui la meitat de la dotació cromosòmica. I hem vist també que existeix un altre tipus de cicle, que és la combinació d'aquests dos, per dir-ho d'alguna manera, que és el cicle diplohaploide, en el que una fase de la seva vida és un individu 2N i en una altra fase de la seva vida és un individu N. Doncs bé, avui toca entrar en el tema 9, en el qual treballarem el concepte de genètica mendeliana. La genètica, veureu que és la ciència que estudia l'herència dels caràcters, de la informació que tenim nosaltres i que ens descriu com un llibre d'instruccions. Aquest tema s'organitza primer en la teoria cromosòmica de l'herència. Veurem què és això d'un gen, què significa la paraula gen, què significa la paraula homozigot, heterozigot. Seguidament estudiarem les lleis de Mendel, que serà el que ocuparà un bloc més gran dintre d'aquest tema 9. Seran els problemes típics de genètica que haurem de saber resoldre. Seguidament veurem ja aquests tres apartats d'aquí que ocuparan una part més petita del tema. Per una banda, què és això del lligament i la recombinació dels gens. Per una altra, veurem casos concrets d'herència i ens centrarem sobretot en aquella herència lligada al sexe i més en concret encara al cromosoma X. I finalment, unes pinzellades del concepte mutació. Doncs bé, per entendre el que és la genètica, que és la part de la biologia que estudia els mecanismes hereditaris del material genètic, hem de recordar com està organitzat el material genètic. Nosaltres tenim l'ADN dintre del nucli de totes les nostres cèl·lules i aquest ADN, en el fons, és una seqüència molt llarga de nucleòtids, una seqüència molt llarga d'aquelles lletres, la A, la T, la C i la G, que tenen un ordre en concret perquè el que ens estan dient és una informació en concret. Estan dient com som nosaltres, la nostra informació genètica. Aquestes cadenes de lletres realment s'organitzen en cromosomes. Quants cromosomes tenim? Tenim 23 parells de cromosomes, és a dir, 46 cromosomes o 46 fragments d'aquests que tenen cadascun el seu ordre en les lletres. Doncs aquests cromosomes que tenen aquestes lletres estan formats, si retalléssim part dels cromosomes, per gens, que són les unitats funcionals bàsiques de l'herència, unes frases concretes de cada cromosoma i aquella informació que hi ha en aquelles frases, en aquell gen, ens donen informació, ens donen la forma de sintetitzar una proteïna. Per tant, hem de recordar i hem de tenir molt clar que un gen sempre té la informació per sintetitzar una proteïna. El genotip seran el conjunt de gens que tots tenim. Tots els gens que nosaltres tenim reben el nom de genotip. I allò que nosaltres expressem, allò que es veu, els caràcters que es veuen d'un individu seran el fenotip. Aleshores, aquesta mosca d'aquí, per exemple, en el seu genotip posa gens que diuen que els ulls han de ser de color verd. I aquesta mosca mostra el seu fenotip és ulls de color verd. En aquest cas, el genotip és ulls de color groc i el fenotip és color groc. Recordem que aquests gens que estan en els cromosomes es disposen un darrere l'altre en aquesta cadena de nucleòtids, d'acord? I que l'espai que ocupen, el lloc concret del cromosoma que ocupa cada gen, rep el nom de locus. Doncs bé, si recordem una miqueta més, veurem que tots els individus que som diploides, com nosaltres, tenim els cromosomes de 2 en 2, tenim els cromosomes per parelles, és a dir, tenim 2 cromosomes 1, 2 cromosomes 2, 2 cromosomes 3. A cadascun dels cromosomes de cada parell els anomenem cromosomes homòlegs. Aquests cromosomes homòlegs tenen informació pels mateixos caràcters, tenen informació per les mateixes característiques. Així,
En aquest cromosoma 1 hi ha informació pel color del pèl, per exemple, d'un ratolí, i en aquest cromosoma 1, en l'altre, també hi ha informació pel pèl del ratolí. Ara pot ser que en un digui blanc i en un altre digui negre, no? Doncs el blanc i el negre, les varietats d'un gen, reben el nom d'al·lel. D'acord? Un individu que presenti en els dos cromosomes el mateix al·lel direm que és un organisme homozigot. Un organisme que presenti un de cada serà heterozigot. I fixeu-vos que aquest d'aquí presenta els dos iguals, però de l'altre. També serà un organisme homozigot. Molt bé. Organisme homozigot si rebem tant del pare com de la mare el mateix al·lel. En aquest cas seria un homozigot dominant, veurem què és això de dominant, i en aquest cas un homozigot recessiu. Ara, els organismes heterozigots, fixeu-vos, tenen un al·lel de cada. En aquest cas la mare li ha donat la A majúscula i en aquest cas el pare li ha donat la A minúscula. Quan nosaltres volem representar els al·lels, veurem en els problemes que els representarem utilitzant lletres. D'acord? Tots tenim dos al·lels i per tant tindrem dos lletres per un mateix caràcter. Una lletra que ens ha donat la nostra mare i una lletra que ens ha donat el nostre pare. Que el caràcter representa el mateix? Doncs les dues lletres seran iguals, seran majúscules o minúscules. Que representen coses diferents? Doncs tindrem una minúscula i una majúscula. Aquest individu d'aquí, que ha rebut una majúscula de la mare i una minúscula del pare, és un organisme heterozigot perquè té un al·lel de cada. Com que en aquest cas tenim herència dominant, s'expressarà aquella lletra, aquell al·lel dominant, el que guanya. En aquest cas seria el color marró del cabell. D'acord? Aquest gen d'aquí seria el recessiu. Pot ser, però, que hi hagi una herència que no és dominant, sinó que és codominant. Tindrem l'herència codominant i l'herència intermitja. En l'herència codominant i en l'herència intermitja, l'individu que és heterozigot no expressa un o l'altre, sinó que expressa la barreja. En el cas d'herència intermitja, l'individu serà aquest cas d'aquí, expressarà la barreja, vermell i blanc, un individu rosa, l'heterozigot. I en l'herència codominant, el que trobarem serà un individu, l'heterozigot, que expressarà els dos colors. En aquest cas sortiria una rosa blanca amb taques vermelles o al revés. Molt bé. Passem a repassar ara què són això de les lleis de Mendel. Mendel, monjo agustí, va estar estudiant com s'heretaven els caràcters en els pèsols i el que va fer va ser encreuar pèsols per veure per què hi havia pèsols que eren grocs i per què hi havia pèsols que eren verds. El primer que va fer Mendel per poder estudiar com s'heredaven aquests caràcters va ser obtenir línies pures, és a dir, línies homozigotes per a un caràcter d'un color, del color verd, i línies pures d'un altre color, del color groc. I quan ja va tenir aquestes línies pures, les va encreuar, perquè els pèsols eren molt fàcils de pol·linitzar manualment. I què va obtenir quan va creuar una línia pura verda a una línia pura groga? Va obtenir que tots els descendents eren de color groc. La primera llei de Mendel diu que quan encreuem dues línies pures, és a dir, ara ja sabem que són homozigotes, d'acord? Mendel no ho sabia perquè encara no es coneixia el concepte de genètica com a tal, Mendel només veia que creuava verds i grocs. Quan es creuen dues línies pures, s'obté tota una descendència idèntica. I això es compleix en el cas que hi hagi dominància, en el cas en què A majúscula domini sobre A minúscula i en el cas de codominància o herència intermèdia, on A majúscula i A minúscula no dominen. En aquest cas, el fenotip de la descendència seria mixt, no seria ni groc ni verd, seria una barreja entre el groc i el verd. Però igualment la descendència seria tota igual. Quan ja va decidir o ja va determinar que sempre que encreuàvem dues línies pures obteníem tota una descendència idèntica, Mendel es va encarregar d'encreuar aquesta F1, aquesta segona generació. I què va passar quan va creuar la línia F1? Va obtenir sempre que feia l'encreuament, obtenia els mateixos resultats. Va obtenir que un 25% de la descendència era de color verd i que un 75% de la descendència era de color groc. Això es va donar perquè, tot i que ell no ho sabia, repetim, els individus de la F1 eren heterozigots. Així que podien donar a la seva descendència
tant el cromosoma amb l'al·lel A minúscula com el cromosoma amb l'al·lel A majúscula. I aquest individu d'aquí també. Així que tota la descendència podien ser totes les possibilitats de combinació d'aquests gàmetes que feien els de la F1. Així, el 25% eren homozigots recessius, el 50% eren heterozigots i el 25% eren homozigots dominants. Com que aquests homozigots i aquests heterozigots donen tots el mateix fenotip, el que Mendel observava eren un 25% d'individus verds i un 75% d'individus grocs. Aquesta seria la segona llei de Mendel, d'acord? En el cas de dominància, de codominància, veiem que el genotip també és 25 homozigot, 50 heterozigot, 25 l'altre homozigot, i aquí no apareix, però veuríem que el fenotip serien 3 fenotips diferents, perquè estaríem en codominància. 25 d'un color, 25 de l'altre color i 50% del color mixt. Teniu aquí uns quants problemes que a classe els fem entre tots. Us penjaré les solucions perquè els podeu realitzar vosaltres a casa i després autocorregir-vos-els. La tercera llei de Mendel fa referència a l'estudi no només d'un caràcter sinó de dos. Quan Mendel ja va descobrir com s'heretaven els caràcters en la primera i en la segona generació, va voler fixar-se en com es combinaven els caràcters, en si hi havia alguna relació, per exemple en els pèsols, entre el color i la rugositat del pèsol. En aquest cas, per això tenim aquí dos caràcters, dues lletres, la A que es correspon al color i la L que es correspon a la rugositat. Què va passar quan van creuar pèsols llisos i grocs amb pèsols rugosos i verds? Fixem-nos, veiem que la A, el color groc, domina sobre el color verd i que el concepte llis, la rugositat llisa, domina sobre el pèsol rugós. Va agafar Mendel línies pures per grocs i llisos i línies pures per verds i rugosos, en aquesta línia parental, i els van creuar entre ells. I el primer que va obtenir va ser tota una primera línia, una F1, 100% idèntica també. Va veure que tots els pèsols que sortien eren grocs i llisos, fixeu-vos, tots eren grocs i llisos. I igual que va fer amb la segona llei, va tornar a encreuar la F1. I quan va encreuar la F1, va obtenir tota aquesta varietat. Realment va obtenir una descendència fenotípica de 9, 3, 3, 1. És a dir, de 9 sobre 16, 3 sobre 16, 3 sobre 16 i 1 sobre 16. Què representen aquests números? Representen aquests resultats d'aquí, l'encreuament entre aquests gàmetes d'aquí i aquests gàmetes d'aquí, que fixeu-vos que aquests gàmetes són la combinació de A's i L's de cadascun d'aquests individus. Quan amb un quadre de punt net combinem tots els gàmetes possibles, obtenim que 9 d'aquestes combinacions són pèsols grocs i llisos, que 3 de les combinacions són pèsols grocs i rugosos, 3 verds i llisos i només una de les combinacions ens dona verd i rugós. En la tercera llei de Mendel, sempre que encreuem individus heterozigots per als dos caràcters, la descendència és 9, 3, 3, 1. Mendel va arribar a la conclusió que els caràcters s'heretaven de forma independent. La tercera llei de Mendel, però, es compleix sempre i quan, això s'ha vist més tard, els gens es trobin en cromosomes diferents. Si els gens es troben en cromosomes diferents, durant la meiosi, la repartició d'aquests gens és aleatòria i no hi ha cap relació entre el color i la rugositat, per exemple. Ara, existeixen gens que estan lligats. Per què estan lligats? Perquè es troben dintre del mateix cromosoma. I si dintre del cromosoma 1 jo tinc color i tinc rugositat, sempre que agafi aquell color, agafaré aquella rugositat, perquè es troben dintre del mateix cromosoma. Això és el que entenem com a gens lligats, que Mendel va tenir la sort que els caràcters que ell va estudiar no estaven lligats. El lligament veurem que té dos graus. Parlarem de lligament absolut quan dintre del cromosoma, fixeu-vos, els gens estan molt propers. Si dintre del cromosoma els gens estan molt propers, quan hi ha la recombinació genètica durant la meiosi, aquests gens, si hi ha recombinació, es desplaçaran, es mouran, d'acord? Conjuntament, perquè estan molt a prop del cromosoma.
En canvi, si els gens estan dintre del mateix cromosoma però separats, és possible que durant aquesta profase 1 de la meiosi hi hagi recombinació i aquests gens se separin i passin a formar part de diferents cromosomes. Això és el que entenem com un lligament relatiu. Recordeu que, com que els homes tenen el cromosoma I dintre dels cromosomes 23, els cromosomes sexuals, ells tenen el cromosoma I, i en canvi nosaltres tenim dos cromosomes X, també és la repartició d'aquests cromosomes el que determinarà 50% nen o 50% nena de probabilitat a la descendència. Existeix un tipus de gens que estan en aquest cromosoma X, d'acord? Que implicaran aquests tipus d'herència, que són les herències lligades al sexe. El típic exemple, per exemple, dels individus que tenen hemofília. Veurem que l'hemofília és un gen que es troba en el cromosoma X i que és recessiu. Les dones que tenen hemofília tindran l'hemofília, ensenyaran o mostraran hemofília només en el cas que els seus dos cromosomes X presentin el gen recessiu. En canvi, els homes, només amb tenir una X, que és l'única que tenen amb el gen recessiu, ja presenten el caràcter. Aquest és un tipus d'herència lligada al sexe. Finalment, el concepte de mutació. Una mutació és un canvi en la seqüència de nucleòtids de l'ADN. Tindrem diferents mutacions. En el cas de les moleculars, parlarem de canvis en la seqüència dels nucleòtids, és a dir, canvis en les lletres d'aquesta seqüència. En el cas de les mutacions cromosòmiques, no només canvia un sol nucleòtid, sinó que canvien seqüències completes del cromosoma. I en el cas de les mutacions genòmiques, el que succeeix és que hi ha un canvi en el número de cromosomes. Normalment tenim els cromosomes per parells, doncs les mutacions genòmiques el que passa és que tenen aquests individus, per exemple, un cromosoma o 3 cromosomes quan n'haurien de tenir 2. Un cas molt típic i molt conegut és la trisomia 21, que són les persones que tenen síndrome de Down. Aquests serien els últims problemes per repassar. D'acord? Us recomano moltíssim que treballeu molt els problemes, feu els problemes del Power, feu els problemes penjats, tindreu les solucions i si teniu cap dubte, m'ho comenteu. Moltes gràcies i fins la propera.